de donar pas al pregó llegirem el manifest que hem signat diferents entitats. Davant l'atemptat terrorista perpetrat dijous 17 d'agost a la nostra ciutat, el districte de Sants Montjuïc, les associacions, comissions i altres col·lectius volem expressar el nostre condol més sentit a les víctimes de l'atemptat i als seus familiars. Ens preocupen les persones i no pas la seva procedència, ètnia o les seves conviccions morals o religioses. Condemnar radicalment aquest atac o qualsevol altre adreçat a la població i també qualsevol persona i organització que hi col·laborin. Ningú no ens pot retallar la llibertat, ni tan sol la de poder-nos passejar per la Rambla o per qualsevol de les places i carrers dels nostres barris. Agrair les mostres de solidaritat que la nostra ciutadania ha expressat en tot moment. Constatar la maduresa en què la nostra ciutadania, els nostres barris, han sabut afrontar la suspensió de les activitats a l'inici de la Festa Major de Sants. Fer evident que, malgrat que el cop moral és molt dur, seguirem treballant, amb més fermesa si cal, per la cohesió social, per la superació de les diferències i pel respecte mutu. També seguirem lluitant contra la por i l'odi que promouen ments criminals. Deixar clar que quan maten una persona ens estan matant una mica a cadascun i a cadascuna de nosaltres i que la ciutadania de Sants Montjuïc té la capacitat d'unir-se davant d'adversitat, com ja ha fet en altres ocasions, per retrobar el camí de la pau, de la llibertat, de la igualtat, de la fraternitat i de la solidaritat. Finalment, volem manifestar que sortirem al carrer tantes vegades com calgui per indicar que no tenim por i que seguirem endavant. Signem Coordinador d'Entitats del Poble Sec, Unió d'Entitats de la Marina, Federació de Festa Major de Sants, Festa Major Alternativa de Sants, Consell d'Associacions de Barcelona ens dona el suport i el Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta. Tot seguit passem a fer un minut de silenci. Només em queda recordar-vos que el dissabte 26 d'agost a les 6 de la tarda als Jardiners de Gràcia tots i totes hi som convocats i convocades i que hem de cridar ben fort i arribar amb el lema "No tenim por, no tinc por". Gràcies. Veïns i veïnes de Sants, com a president del districte és un plaer poder estar un any més amb tots vosaltres en aquest inici de Festa Major, en aquest pregó, un pregó que ens hauria agradat fer el dia que pertocava, el dissabte passat, però no va poder ser. No va poder ser pels motius tràgics que tots coneixeu i que tant lamentem i que hem fet ara aquí un reconeixement públic. Malgrat tot, jo crec que el millor missatge que podem donar és el de la normalitat, el d'intentar tornar a la vida normal, a les activitats, sobretot aquelles que amb tant d'esforç heu preparat totes i tots vosaltres,
I per això us agraeixo molt aquest esforç que heu fet tots els carrers, primer per tota la feina i després la paciència per també esperar aquests 2 dies a fer aquesta inauguració formal. Sé que la feina que heu fet és per vosaltres molt important i per tant moltes gràcies tant per la feina com per aquesta espera. Penseu que aquest cop ha estat molt dur per tota la ciutat i per tant entre tots hem de ser capaços de superar-los i d'unir-nos. Malgrat això, deia, moltíssimes gràcies per la vostra feina, presidenta, i a tots i totes els que esteu aquí, que gaudiu de tot allò que queda de la Festa Major 2017. Moltíssimes gràcies. Bona tarda a tots i tots, veïns i veïnes i en definitiva amics d'aquí del barri. Venim d'uns dies amb un crim enrarit, de veure els nostres carrers i places que altres anys bullien d'activitat, buits i apagats. En definitiva, venim d'un cop molt dur a la nostra societat. I això no s'oblida, no s'ha d'oblidar, però ens hem de sobreposar a la situació. Ens han atacat amb la intenció de fer-nos variar les nostres vides i no els volem seguir el joc. El dol continua i perdurarà als nostres cors, però arriba l'hora de tornar-nos a aixecar i tornar a ocupar la via pública. I què millor que la Festa Major, que sempre ha sigut un espai de trobada. Ara més que mai hem d'estar units per demostrar que no tenim por i poder tornar a la normalitat. Cridant tots plegats, visca la Festa Major de Sants! Reprenem, doncs, el que havia de ser ja la nostra activitat, com dèiem, aquest dissabte passat, i organitzem una miqueta més tard aquest pregó de Festa Major. Per conduir aquest pregó, aquest any volíem tenir una persona d'aquí del barri molt estimada per tots, que és el Joan Manel Parisi, que li dono pas. Bona tarda, ciutadania sancenca, bona tarda, ciutadania d'arreu. Se'ns farà difícil aquest pregó, però no dubteu que ens en sortirem perquè ningú no ens fumarà la festa en l'aire. Si en un pregó tens la força de la paraula, com pots fer per estimular encara més la participació? I ens vam dir que per al 19 d'agost, abans d'ahir, festivitat de Sant Magí, posaríem el nostre Magí per imaginar un pregó participat, un pregó en què tot un seguit de col·lectius del barri poguessin tenir una presència activa davant la nostra ciutadania. Avui no és Sant Magí, però el guió no estava per a massa retocs. A partir d'aquest moment comença el pregó de la Festa Major de Sants 2017, un pregó en què passaran coses. Estem en el moment en què tota aquella feina de preparació comença a envair el carrer després de mesos i mesos de treball en els obradors i tallers dels reptes i dels somnis, del reciclatge i de l'aprofitament, del desfer i refer en un procés de transformació vers l'art de l'efímera, que planta a l'espai públic l'aparador de la seva acció compartida. L'espai públic és el nostre medi natural. Ho sabem prou bé tots els col·lectius que fem activitats per al gaudi de la ciutadania. El necessitem i hem lluitat per tenir-lo i gaudir-lo. I avisem que no renunciarem a ell de cap de les maneres. L'espai públic forma part de l'ADN associatiu i aquesta és una de les idees clau. Sants té una llarga tradició d'associacionisme que ocupa el carrer per a la realització d'accions col·lectives. Sense anar més lluny, en una festa major com la nostra,
comptem amb les comissions de carrers, 16 en l'edició de la Festa Major 2017 i tot un ampli estol d'associacions i de grups que omplen els carrers d'activitats. Aquestes associacions, aquestes comissions, entren ara en acció per indicar-nos que hi són i que estan amb nosaltres aquí. Cadascuna d'elles ens presentaran les seves credencials amb un CUP que es correspon amb la seva denominació. Avui només podran aparèixer entre nosaltres 28 CUPs que representen 28 comissions i entitats que organitzen les activitats al barri des d'avui mateix al vespre i durant una setmana. La suma dels CUPs, encara en construcció, simbolitzarà la festa major en el seu conjunt. Vam tenir l'ocasió de poder visitar els locals dels carrers per dir-vos, ja d'entrada, que trobareu 5 carrers que han volgut combatre la calor, sigui des d'un pati cordobès a la Farga, com de la visita al Canalejas Polar, al Robrenyo Baret, submergint-nos en el mar del Vallespí o incidir en la consciència contra el canvi climàtic de Valladolid. Aquests carrers han fet aquest tema. Altres 4 carrers tenen referències a la literatura i al cinema. Personatges com Harry Potter, Batman, el Quixot i un de ben real, Fructuós Gelabert, el pare del cinema català i espanyol, omplen Finlàndia, Guadiana, Santa Cecília i Rossend-Arús respectivament. I ja veieu que la imatgeria del barri ens ha retornat Fructuós Gelabert i el seu cinematògraf a la Casa del Mig, on ara fa 120 anys, el 1897, va dirigir Sortida dels obrers de la fàbrica d'Espanya Industrial i va realitzar a l'entorn del vapor vell Baralla en un cafè, la primera pel·lícula amb argument de l'estat espanyol. Gràcies, Gelabert. Gràcies per haver vingut. Seguim amb el resum de les comissions. 2 carrers han triat mitjans de transport col·lectiu, el tramvia de Papin i el tren d'Alcolea de Dalt. I els altres 5 carrers aposten per la singularitat. Podrem visitar la granja de Rosers Casagran, podem retornar a l'EGB de la mà de Galileu o anar de festa a l'Every Night Fever d'Alcolea de Baix, però sempre ens quedarà el raconet per abocar la fàbrica en majúscules de Sagunt o obrir les portes de bat a bat per acollir les persones refugiades com ha tractat Vallespí de Baix. I per completar el mosaic arriben els CUPs del Secretariat d'Entitats, que ha fet 40 anys, i el de la Federació Festa Major de Sants, amb 30 anys d'història. Aquests CUPs, que hem deixat per al final, volen mostrar la importància de la coordinació en la construcció col·lectiva de la societat. I ara que ja tenim conformat un mur panoràmic de 3 metres i mig per 2 metres, s'alça el taló per reproduir metafòricament les portalades que construeixen les comissions. A hores d'ara ja us podeu imaginar que res del que trobareu als carrers d'aquesta festa és fruit de 5 minuts d'inspiració ni de 10 minuts d'execució. Cal analitzar els detalls de la feina que realitzen per adonar-nos de la seva complexitat. I avui hem volgut posar aquí una petita mostra perquè quan passegem pels carrers ens puguem aturar per veure la feina de precisió quirúrgica que fan en cada detall. La gent del col·lectiu d'artistes se sumen a l'acció per reproduir la façana d'aquesta Casa del Mig d'un dia qualsevol. Un dia qualsevol? Però si avui no és un dia qualsevol. Avui
És el primer dia de la Festa Major de Sants 2017 i la casa del mig no està buida. Si només aquí som 5 persones, si al costat hi ha la persona de la llengua de signes, si tenim en Gelabert, si aquí sota hi ha persones també, si està ple, si us plau, donem-li vida en aquesta portalada que s'ha acabat de construir. Mentrestant, nosaltres seguim transitant per un pregó que també reclama l'atenció cap a la gent que malauradament no pot estar ni de festa ni per festes, perquè la seva situació personal no ho fa possible. Em refereixo a tots aquells col·lectius que treballen els 365 dies l'any aquí, al barri, per erradicar l'exclusió social en què viuen infants, gent gran, persones expulsades del mercat de treball, persones sense recursos econòmics per accedir a la llar, al menjar, a la higiene personal, etc. Algú podria dir que aquestes persones no estan ni se les espera, però i tant que hi són, i tant, i que malauradament no se les espera a la festa. N'hi ha d'altres que passa tot el contrari, que no hi són i que sí que se les esperava. Són les persones refugiades que evoca la Comissió de Festes de Vallespí de Baix en la seva elecció temàtica i que no han arribat encara. Probablement, quan arribin, si arriben, no estaran per massa festes, però el fet de poder arribar ja constituirà de per si un motiu d'alegria suficient per sentir-se ben rebudes per una societat que acull. El pregó és diversió, per descomptat, però el pregó també és l'expressió d'un desig de respecte vers els drets de les persones. El desig de respondre amb emocions davant el fet que les desigualtats no fan vacances. Un oasi de reflexió just en el moment en què s'alça el taló de la festa. Tenim la sort i l'encert de tenir una festa inclusiva. En primer lloc, en la participació de persones discapacitades intel·lectuals en els tallers de Rosés Casagran. I en segon lloc, amb l'adaptació de les explicacions dels decorats de Papin a les persones sordcegues. Deia la Gemma, la presidenta de la Festa Major de Sants, a un mitjà de comunicació: si la Festa Major deixés de ser una festa veïnal, molts carrers plegarien. Aquesta és una de les característiques principals de la nostra Festa Major. És una festa del veïnat i per al veïnat. Té un conjunt d'equilibri i de diàleg amb la ciutat. I ens agrada que la mateixa ciutat ens faci costat. I no ens agrada que l'especulació que es fa amb el turisme trenqui aquesta harmonia. Tenim clar, com diu també el cartell de la Festa Major Alternativa, que Sants no es ven i que en aquelles cases que s'utilitzen sistemàticament per al turisme es perden sistemàticament veïns i veïnes i en conseqüència es perden possibles actors de la participació per guanyar tan sols mers espectadors que a més canvien i no paren de canviar sense deixar cap nivell de cohesió al territori, ans al contrari. El turisme especulatiu no és bo. Hem de reclamar una ciutadania activa, una ciutadania que tingui el barri com a lloc per viure en passió, per poder passar després a l'acció. Qui em coneix sap que visc en passió la cultura popular, aquelles manifestacions culturals de base que tant omplen els nostres carrers. La cultura popular és tan àmplia al nostre barri. Sardanes, diables, la flama del Canigó, gegants, castells, bastons, esbats, carnaval. I la Festa Major? Què me'n dieu de la Festa Major? Fa tants anys que se'n fa a Sants que tothom tenim ben presents en el nostre pensament alguna acció de festa. Jo, per la meva part, encara recordo des del balconet del 116 del carrer Galileu, allà on vivia de petit i on van néixer tant la mare com la tieta que aquí tinc present, la desfilada de la banda amb motiu de la Festa Major. I elles també recordaven el mateix de quan eren petites. I avui la festa continua en el mateix tram de carrer, orgull de barri. Recollim la portalada.
Recollim la portalada delicadament i veiem que els clubs han experimentat un canvi. Ara, és que aquí dalt no hi veuen el canvi, llavors hem posat una xuleta. Ara, els noms de les associacions i de les comissions han desaparegut i apareixen paraules i grups de paraules que reforcen les idees clau del pregó. Espai públic, cultura, cultura popular, coordinació, participació, passió i acció. Tinc el convenciment que la immensa majoria de les persones que esteu aquí reclameu l'espai públic per l'ús i el gaudi col·lectiu. També el tinc per afirmar que les manifestacions de cultura popular formen part de la vostra vida, perquè formen part del nostre cicle festiu. I hi ha tants motius per celebrar, hi ha tants motius per festivar. Sí, festivar, un verb que apenas no usem, però que no puc deixar de reclamar-ne l'ús, perquè també som el que festivem. Festivem, ens coordinem, participem. Aquesta és la nostra realitat. Fem de la participació un dels eixos claus de la nostra presència activa a la societat. I a la participació arribem especialment a través de les emocions. Així funcionem els éssers humans quan ens disposem a fer allò que ens plau. Ens emocionem, posem passió i un cop posada la passió i reflexionada, passem a l'acció. Passió, acció. No és que de cop ens hem d'oblidar de les normes ortogràfiques, no, però podem permetre'ns un parell de llicències, aquí a baix veureu, per inventar dues paraules noves, la participació i la participació, amb les que completem l'explicació d'aquest nou mur del pregó. I és el moment d'anunciar-vos que entrem a la recta final i que ens hem de començar a mudar per anar de festa, que està a punt de començar. Acabem d'entrar a la reconstrucció del mur, que aquest el fem perquè veieu com es fa, i ens engalanem per anar de festa. Senyora alcaldessa, senyores regidores, presidenta, anem de festa. Us heu d'esperar un moment. Amistats col·laboradores, Gilbert, que fa 20 anys que vas fer el pregó en Grapa Teatre. Carles, Mireia, Maica, Xavi, Volti, Pinyol i la gent de Farengaes. Traieu-vos les armilles, no sense abans agrair-vos el fet que heu fet per aquest pregó que s'està reconstruint per donar-nos un lema de la Festa Major de Sants 2017. Passió i acció per Sants i Barcelona, amb una camiseta gris, del color dels vestits dels treballadors i treballadores d'aquella fàbrica que s'ubicava on estem ara i que passeja per arreu la colla castellera de Sants. Al final es precipita. I és que en una festa major totes les idees clau es resumeixen en el tribut a la cultura popular i en concret als grans actius que tenim a Sants. Es fan presents els nostres gegants Bartomeu i Maria, patrons del barri. Entra també en escena la força borinota de la colla castellera de Sants. Apareixen també els diables i al costat es posa el gruix de totes les entitats participants. Feina de formiga, força d'elefant, lema popularitzat pels borinots. I repetim-ho, sí, repetim-ho. Espai públic, coordinació, participació, passió i acció. I orgull, molt orgull de formar part d'aquest barri Sants, d'aquesta ciutat, Barcelona. I més, després del que ens va passar dijous. De comptar amb tota aquesta penya d'amics i amigues que avui ens heu volgut acompanyar
en un pregó que s'assigna a una sola persona i que vull compartir amb tots els carrers, associacions, grups i comissions, vaja, amb tots i totes vosaltres que heu vingut avui aquí. Pregó que us dediquem amb aquella frase que ens acompanya cada any en els cartells de la festa i que tenim just aquí. Per molts sants, sempre. I ara que els gegants estan plantats, que els castells coronen aquests magnífics regals de 2 pilars. Fem baixar el taló per última vegada per poder alçar les mans tots i totes, juntament amb els diables, per pronunciar junts i juntes el missatge en què s'acomiaden els pregons de la nostra festa major. Visca la festa major de Sants! Tornem-ho a dir amb les mans alçades. Visca la festa major de Sants! El pregó no havia d'haver acabat aquí, però el pregó té un petit gest per acabar-lo de tancar. Sisplau, que girin els últims cups. Bé, el dia que s'havia de fer el pregó, diumenge o dissabte, no recordo, dissabte, aquí a baix van fer una acció en record de les víctimes i van treure una cadira petita. Avui no la traiem, però sí que diré que pel Xavi, pel Julian i per totes les altres persones que en un dia de tanta calor com dijous passat van haver de tastar el fred etern, els que estem aquí seguim i seguirem, perquè no tenim por, no tenim por. i amigues, començar donant les gràcies a l'estimat Parisi i agrair també a la federació i als que vau formar part de la decisió de tenir aquest pregoner de luxe i aquest pregó de luxe. Ja portàvem setmanes escoltant això de la participació, de l'acció i de la passió, que són tres paraules que crec que el defineixen molt bé a ell mateix. Sabíem que això no seria un pregó que oblidem fàcilment i crec que afortunadament està enregistrat i el podrem veure amb molta més tranquil·litat perquè ara estem plens d'emoció. També moltes altres paraules, la creativitat, crec que és una aposta segura, era una aposta segura per la seva creativitat, per la qualitat humana que demostren el dia a dia en totes les persones que estem aquí. En algun moment hem hagut de demanar ajuda, l'hem vist participant, l'hem vist estimant i l'hem vist en acció. Sabeu, la festa major és un moment important. Avui hem hagut de fer un manifest i per tant
tampoc em vull repetir, crec que moltes emocions a vegades ens costa molt posar-les en paraules i no seré jo qui gosaré a fer-ho, però sí que aquest és un moment que representa molt la vida en comunitat. Molts dels que esteu aquí ens trobem gairebé cada setmana en diferents espais, però la festa major significa i ens trobem en un espai molt diferent, que és un espai festiu, un espai per compartir, un espai per trobar-nos, per riure, per ballar, i porteu tot l'any treballant justament per pensar quin menjar oferirem, quina música posarem, com ens ho farem per fer de la festa d'aquest any una mica millor de l'any passat, superar-nos i gaudir entre nosaltres. Ara ja hem arribat, ha arribat la festa. És una celebració que el que busca és que estiguem junts. Jo crec que aquest cap de setmana, molt marcat, però ja hem estat al carrer, ja ens hem pogut trobar, ja hem estat patint els últims detalls dels guarniments, aquesta última hora, aquest ninot que ens hem passat de metros i que ara com ho muntarem, aquests suors, aquestes llàgrimes d'última hora. I crec que ara ja sí és el moment de gaudir, perquè la festa major és també un antídot a l'aïllament, a la soledat, a la incertesa, a la desconfiança i a la por. La festa major també té la capacitat d'esvair monstres i convida a viure la vida. Per tant, moments com aquests, moments com la festa major, són un tresor. Centenars de persones heu estat treballant, més de 20 espais, s'havien programat més de 550 activitats per aquests 10 dies. Tenim ara sí guarnits espectaculars, moltíssima gent amb moltes ganes. Anem a gaudir, anem a estar al carrer, anem a sentir i a sentir-nos part d'aquesta festa. Començarem amb els premis. Hem canviat, ens ha canviat també aquest fet a Barcelona. No ens aturarà, ho deia el Parisi, no tenim por, seguirem. Hem reorientat la festa i aquí estem de peu amb moltes ganes de reivindicar-nos també amb aquest pregó que també ha estat part de la nostra reivindicació, de gaudir aquests dies sants. Bategarà amb molta força amb tota Barcelona. Aquestes festes comencen avui, ens conviden a compartir, passeu bé, per molts sants, sempre, visca la festa major de Sants. Molt bé, doncs molt breument perquè ja està tot dit i després d'aquest tornado de vida col·lectiva que ha estat el pregoner hi ha molt poqueta cosa a afegir. Jo només us vull donar les gràcies com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona. Barcelona ho hem dit molts cops, però potser avui ho tenim més a flor de pell. Barcelona és la seva gent, Barcelona és els seus barris. Sense els barris i sense la gent, Barcelona no significa res. I Sants és un d'aquests cors que bateguen a la ciutat i que avui, més que mai, fan sentir orgullós aquesta ciutat. Avui, més que mai, fan que Barcelona desbordi humanitat. Més que mai, Barcelona, gràcies als seus barris i gràcies a la seva gent, Barcelona desborda de tendresa, desborda d'intel·ligència col·lectiva, desborda de valentia davant del terror, davant d'aquells que volen que estiguem sols, que tinguem por, que ens tanquem a casa, que desconfiem dels nostres veïns. No ho han aconseguit i no ho aconseguiran. Els barris de Barcelona estarem més units que mai, més tendres que mai i farem més que mai que la vida desbordi a les nostres places i als nostres carrers gràcies a vosaltres. Per tant, moltíssimes gràcies per haver adaptat les vostres festes en un moment tan difícil per la ciutat. Moltíssimes gràcies perquè sé que heu estat tot l'any treballant molt dur per aquest inici de festes que s'ha troncat amb un fet tan terrible com què va succeir a les Rambles. Moltes gràcies per haver adaptat la festa, però moltes gràcies també per no haver aturat la festa, perquè encara que sigui difícil, més que mai volem la festa, l'alegria i la vida als nostres carrers i a les nostres places. Així que visca la vida i contra l'odi, contra el terror, visca la festa major de Sants. Gràcies!
canvi de format d'enguany, que tot seguit continuarem amb l'entrega de premis. Baixarem ara aquí a l'escenari per estar una miqueta més propers tots plegats i procedirem doncs això amb aquesta entrega de premis per valorar la feina feta durant tants mesos als carrers. Gràcies a tots per assistir.